Hola, bon dia a tots i a totes. Benvinguts a les nostres jornades de felicitat i treball. Sabeu que avui, dia 20 de març, es celebra el Dia Mundial, el Dia Internacional de la Felicitat. Això va ser una iniciativa que va aprovar la... Bueno, estava buscant una miqueta d'on venia això, del Dia de la Felicitat, i vàrem veure doncs, que això és una iniciativa que es va aprovar el 2013 per part de la ONU i que l'objectiu de fomentar aquest Dia Internacional de la Felicitat doncs, era fomentar la integració de la felicitat en totes les polítiques públiques. Doncs bé, agafant això, avui des de la UGT de Catalunya volem celebrar aquest dia doncs, amb aquestes jornades sobre felicitat i sobre treball. I ho fem doncs, per reivindicar polítiques socials i laborals que tinguin al centre a les persones i per poder parlar d'oportunitat de ser feliços de totes i cadascuna de les persones de la nostra societat. Per tant, el que anem a reivindicar avui en aquestes jornades i des del sindicat doncs, és l'oportunitat de poder ser feliços. Si parlem de felicitat a la UGT de Catalunya, hem de parlar també de treball, perquè al cap i a la fi doncs, el treball és un dels nostres elements centrals a la nostra vida. El treball, si el desenvolupem en bones condicions, en condicions adequades, doncs pot ser un factor molt important de benestar psíquic i de benestar emocional i a més doncs, pot ser un element doncs, d'integració i de cohesió social i econòmica. I en aquest sentit, si treballem en bones condicions, doncs podem dir doncs, que el treball ens pot ajudar a ser feliços o a fomentar una part de la felicitat de la nostra vida. Però, per contra, si el treball ho fem en condicions insalubres, en condicions perilloses i en males condicions, doncs, a més de proporcionar-nos infelicitat, doncs es pot costar tant la salut com la vida. Pel sindicat associar a l'actualitat les paraules felicitat i treball, doncs sincerament se'ns fa difícil. I se'ns fa difícil doncs, perquè en l'actualitat més d'un 14% de les persones treballadores a Catalunya estan en risc d'exclusió social i per tant doncs, hi ha una part important de la nostra classe treballadora que és pobra, que no pot tenir una vida digna i que per tant doncs, no els hi podem parlar de felicitat doncs, perquè no ho són ni tenen aquesta oportunitat de ser-ho. Si parlem de les persones, això quan parlem d'aquelles que tenen feina, però quan parlem de les persones que han perdut la feina, doncs aquest percentatge s'eleva al 45% de la població a Catalunya. 45% de les persones que estan a l'atur i que tenen possibilitat de caure en risc d'exclusió social. Per tant, quan els treballadors i les treballadores també doncs, seguim emmalaltint a la feina, seguim morint a la feina, seguim suportant contractes per hores, per dies, inestabilitat laboral, llargues jornades de treball, hores extraordinàries que després no ens paguen i, en definitiva, doncs, quan suportem a Catalunya un mercat de treball que està dominat per la precarietat i per la inseguretat i per un sistema social que no garanteix una vida digna, doncs, com deia abans, doncs es fa molt difícil parlar i associar les paraules felicitat i treball. Per això nosaltres, des de l'UGT de Catalunya, el que creiem és que davant d'aquesta realitat, doncs, quan parlem de felicitat i de feina, hem de parlar primer de millora de condicions de treball i de prevenció de riscos laborals. Només si acabem amb la precarietat, si acabem amb els salaris de misèries, amb la temporalitat, amb la discriminació, amb la desigualtat, amb la inestabilitat laboral, si aconseguim tenir convenis col·lectius forts, si aconseguim contractació indefinida, reducció de jornades, conciliació de la vida laboral i familiar, només si tenim aquestes premisses i aquesta base, doncs podrem parlar de ser feliços a la feina i, per tant, també de ser feliços a la nostra vida. Tenim clar una cosa des de l'UGT de Catalunya. No acceptem aquestes polítiques de recursos humans que últimament estan tan de moda que sota els programes de felicitat o de benestar dels treballadors i les treballadores, doncs el que pretenen és emmascarar les males condicions de treball
I volem denunciar també en el dia d'avui doncs, tots aquells intents que fan algunes empreses d'intentar culpabilitzar les persones treballadores i intentar inculcar doncs, la cultura de la resiliència. És a dir, aquelles empreses que en lloc de fomentar la cultura preventiva i d'adaptar els llocs de treball a les persones, doncs ens pretenen ensenyar a ser més forts o fortes doncs, per aguantar l'estrès. Nosaltres creiem que la prevenció de riscos psicosocials ha de ser primordial a totes i cadascuna de les empreses. Prevenció de riscos psicosocials que en una gran part de les empreses ni tan sol existeix i que per això avui també aprofitem per reivindicar-la. Totes aquestes aproximacions que us parlava d'intentar fer als treballadors i treballadores resilients, que s'ha posat tant de moda en les polítiques de recursos humans, doncs, també han fet sorgir doncs, noves idees com el Mindfulness at Work, iniciatives i totes aquestes iniciatives del que us anomenava abans del benestar en el treball. Des del sindicat creiem que per parlar de benestar en el treball, el benestar en el treball s'aconsegueix millorant les condicions laborals i sobretot fomentant la prevenció de riscos laborals i creant llocs de treball que siguin segurs i saludables. Doncs bé, en tot aquest context que us explico, doncs això és el motiu doncs, pel qual fem aquesta jornada d'avui. Doncs perquè quan es parli de felicitat a les empreses no es faci només des de la perspectiva del coaching, del mindfulness, de directrius per suportar l'estrès i fer-nos més resilients, per poder suportar l'angoixa en el treball, sinó que es faci des de la perspectiva de les bones condicions de treball, de ritmes de treball normals, de reduccions de jornades, de condicions de treball que ens permetin conciliar la nostra vida laboral, personal i familiar, perquè creiem que només així podem començar a parlar de felicitat a la feina. Els termes felicitat i treball, com us deia, doncs estan a l'ordre del dia en els departaments de recursos humans, en els programes formatius de les escoles de negocis i conceptes doncs, que aquí al sindicat no els tenim molt inculcats, com som la psicologia positiva, la felicitat en el treball, la resiliència, la intel·ligència emocional i demés, doncs són conceptes que s'estan entrant en força i que estan penetrant dintre dels serveis de prevenció de riscos laborals. És per això doncs, que entenem que hem d'entendre i comprendre aquests conceptes, hem de situar-los, hem d'aclarir com han de funcionar aquests conceptes dintre de la prevenció dels riscos laborals i per això doncs, esperem que avui aquesta jornada ens aclareixi conceptes, ens motivi per reflexionar i per debatre sobre les oportunitats i les amenaces que ens planteja aquest nou enfoc en la prevenció de riscos laborals i és per això que els ponents, els convidats i convidades d'avui, els que aprofito doncs, per donar-li les gràcies per haver donat-nos l'oportunitat d'escoltar-los i d'ensenyar-nos sobretot avui sobre temes que nosaltres no els coneixem de primera mà. Doncs, com deia, doncs, tots i cadascun d'aquests convidats doncs, ens parlaran des de la perspectiva de la psicologia positiva, cadascun dintre del seu àmbit i jo crec que, doncs, bueno, que ens ensenyaran molt i que ens donaran doncs, peu doncs, això, doncs, per poder reflexionar i debatre sobre noves circumstàncies en les que ens podem trobar en el nostre dia a dia, en els nostres llocs de treball. Des de la UGT de Catalunya, quan parlem de psicologia positiva, entenem que aquest, dintre del desconeixement que deia que teníem sobre el tema, sí que tenim clar que la psicologia positiva pot ser un model que sigui interessant doncs, per ser com a model complementari a la prevenció de riscos laborals, però tenim molt clar que la psicologia positiva no pot substituir la prevenció de riscos laborals i que, per tant, ha de ser un model que ha de servir de forma adequada i quan diem de forma adequada ho diem des de dues perspectives. La primera, que com deia, no substitueixi doncs, la intervenció sobre l'organització del treball
I la segona és que quan parlem de felicitat al treball, això ha de ser una voluntat i un compromís clar de totes les persones de les organitzacions. A la felicitat s'ha d'arribar amb una actuació integral i no amb rentats de cara, que és el que estem veient en moltes de les organitzacions en les que tenim representació sindical. Com deia, no té cap sentit les actuacions parcials, no té sentit que ens posin a fer ioga, que ens posin futbolins a la feina, ping-pong, que ens facin enquestes amb cares somrients sobre satisfacció. Tot això no pot tenir sentit si el problema és que darrere tenim una organització que té una direcció tòxica, si darrere tenim un treball que és inestable i que és precari i, per tant, si això només està servint doncs, per fer un rentat de cara a les empreses i per no aflorar la mala organització dintre de les empreses. Per tant, volem parlar de felicitat i treball a la UGT de Catalunya, però tenim molt clar que per poder parlar de felicitat i treball doncs hem de tenir calen canvis substancials dintre de les organitzacions de les empreses i, per tant, doncs, calen modificacions doncs, que s'ajudin a tenir millors llocs de treball, que fomentin la prevenció de riscos laborals a les empreses i que una vegada tenim aquesta base coberta dintre de les nostres organitzacions, doncs llavors ja podem aportar polítiques de benestar, podem parlar de psicologia positiva i de tot allò doncs, que pot ajudar-nos a millorar la nostra felicitat a la feina. I acabo recordant una de les frases que tenim al nostre decàleg de negociació col·lectiva, que reeditem cada any, doncs que és que treballem, que volem treballar per viure, no viure per treballar. I això crec que és una de les coses que hem de tenir molt clara els treballadors i treballadores. I acabo, com deia, i dono pas a la primera de les persones que ens parlarà, que és Sor Lucía Carán, que jo crec que és una persona coneguda per tots i totes aquí. És una activista incansable, una persona doncs, que treballa molt per el benestar social de les persones i que avui ens parlarà de quines són les claus per a la felicitat i per al compromís. Quan vulguis, moltes gràcies.